Moment per a l'entrevista motiu de la campanya per a les eleccions municipals a la ciutat de Girona. Avui parlem amb la cap de llista d'Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa, Eugènia Pasqual, a qui saludem i donem la benvinguda als estudis de Ràdio Nacional. Bon dia. Hola, bon dia. Bé, amb 40 anys i economista de formació, Eugènia Pasqual agafa les regnes del partit amb ganes d'introduir alguns canvis en la imatge i en la manera de fer de la formació ecosocialista. Com afronta aquestes primeres eleccions al capdavant de la llista d'Iniciativa? Amb responsabilitat per la feina feta i que hem de seguir aquest relleu, i amb molta il·lusió per poder seguir transformant Girona per la gent. Quines prioritats està explicant aquests dies de campanya? Per nosaltres les prioritats, donat a la situació en la que estem i amb la gent amb la que nosaltres ens centrem, són el pla de rescat social, que és el nostre pla estrella per assegurar que ningú passa problemes d'alimentació, cap subministre tallat per raons econòmiques, que tothom té un habitatge digne i, evidentment, potenciar l'ocupació que dignifica les persones. Durant aquests dies ha criticat d'alguna manera també la gestió feta, no?, en els últims anys per part de Convergència i Unió, perquè asseguren que és una política d'aparador. A què es refereixen? Quins canvis voldrien introduir? A veure, el que diríem és que podem fer polítiques que, si no rasques gaire o no coneixes en profunditat, poden saber que cobreixen l'expedient, però en veritat són coses que no se les creuen realment, com podien ser els plans participats o podien ser les polítiques socials. Si no coneixes molt el tema i no coneixes molt la problemàtica, et pot semblar que estan cobrint i que estan fent el que cal, però si rasques una mica i investigues, te n'adones que falta una mica creure-s'ho. Inclús, per exemple, el dels residus seria un gran exemple. Contenidors nous a tota la ciutat, exteriorment molt maco, però la taxa de reciclatge de residus ha disminuït molt. Per tant, el tema de l'ecologia no és molt important, sembla, per ells. Vostès aposten més per les inversions del dia a dia, no?, que donin qualitat de vida als gironins. Sí, creiem, evidentment, que hi ha uns motors econòmics que hem de cobrir, però el gironí, tant el del centre com el de qualsevol barri de Girona, ha de poder viure i ha de poder viure cada dia. Ens neguem a viure d'esdeveniment en esdeveniment, de festival en festival, i la gent ha de poder viure als seus espais públics, tenir els anets, tenint una educació bona pels seus fills, puguem portar-los a les escoles bressol, tenir una mobilitat sostenible a la ciutat. Vull dir que, quan diguem de perdó, ens referim a això, que si fas una fotografia només al centre de Girona, barri vell i Mercadal, i et centres en aquí, et pot semblar que és la ciutat perfecta, però la Catalunya és una mica del centre i vas a un altre tipus de zones i de persones, te n'adones que el dia a dia no és tan idíl·lic com sembla. Eugènia Pasqual ha estat activa en associacions com la Plataforma d'Afectats per la Hipoteca, també ha promogut la banca ètica a Girona, en FIARE, a banda de ser membre d'Amnistia Internacional. Per tant, té tota aquesta vessant que coneix perfectament, no?, de problemàtiques socials. Sí, nosaltres defensem que la transformació vindrà de la mà de les xarxes socials, del teixit associatiu i també a les institucions. Per tant, creiem que és tan important seguir lluitant al carrer. Per tant, no he deixat FIARE, no he deixat Amnistia, sinó que ho compatibilitzo amb la possibilitat de representativitat a l'Ajuntament i poder canviar les coses també des de les institucions. Ha apuntat aquests dies també que caldria fer un gir a l'esquerra en determinades polítiques, per exemple, amb la gestió de l'aigua a la ciutat de Girona. Sí, Iniciativa per Catalunya, Esquerra Unida Alternativa, a tot el territori apostem per la remunicipalització de la gestió de l'aigua. Amb les últimes investigacions que estem fent i la comissió que hem forçat a obrir sobre Gissa, ens adonem que això de que la gestió privada és millor ni per preu ni per qualitat democràtica és veritat. I llavors hi ha molts altres serveis, com podien ser les funeràries, que són un negoci, un net negoci, perquè s'estan lluitant per tenir-ho en monopoli. Per tant, hi ha molts diners aquí darrere i pot costar-te 3.000 euros enterrar-te a Girona. Creiem que hi ha certs béns comuns de la societat que han d'estar en gestió pública perquè es poden fer més eficientment i més barat. Vostè es planteja com a repte mantenir els dos regidors, no?, fins i tot recuperar aquest tercer perdut en les últimes eleccions municipals. Sí, bueno, nosaltres som força ambiciosos perquè creiem realment, perquè creiem en les nostres polítiques, creiem en aquesta necessitat de transformació. I creiem també que hi ha molta gent d'esquerres que vol polítiques d'esquerres, que se sent decepcionada, i creiem que nosaltres podem ser les persones que duguin aquestes polítiques d'esquerres de veritat a l'Ajuntament un altre cop. Molt bé, doncs, Eugènia Pasqual, cap de llista d'Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa en aquestes eleccions a l'Ajuntament de Girona. Gràcies, molta sort. Moltes gràcies per deixar-nos a parlar. Moltes gràcies.